En el marc del projecte europeu de l'EIT, de mobilitat urbana, del qual formem part juntament amb altres ciutats europees, tenim l'oportunitat de provar a mode de prova pilot un sistema per gestionar i millorar l'aparcament a dintre de les illes de vianants de Vic. Actualment s'hi pot aparcar un temps determinat per fer la càrrega i descàrrega o pujar i baixar la compra de casa, però hi detectem un alt grau d'indisciplina fent que hi hagin cotxes estacionats més temps del necessari. Amb aquesta prova pilot testejarem el mateix sistema que actualment s'està fent servir a la Zeta d'Uma per assignar un temps determinat per fer aquests aparcaments i millorar així l'estada a dintre de les illes de vianants de la resta de modes de desplaçament.